el passat dissabte 9 d'abril la comparsa Contrabandistes d'Ontinyent va celebrar la seva particular Fira d'Abril i que enguany, a més ostenten el càrrec de la Capitania Cristiana. Durant tot el dia, quasi un miler de festers, amics i familiars i coneguts acudiren per gaudir d'una jornada lúdica i festiva amb aires flamencs on la gastronomia tradicional també va tindre cabuda. Tots estem col·laborant en muntar aquesta festa, però en aquest cas en la cuina tinguem a David, que està per així. Tinguem a Sergio Guerola, que també va ser un dels valents que es va decidir a fer el gazpacho des de la comparsa en companyia de David. Poldo, que sempre està en tots els fregaos de la comparsa. I a tot això pues, sempre ens tira una mà perquè és un dels primers sempre que diu sempre que sí a tot. Els components de la comparsa participaren de ple en aquesta festa. Així, part dels integrants realitzaren el dinar, a més de totes les tapes i entrants previs que repartiren al públic assistent. Bueno, pues estos gazpachos sofregís la carn, ¿vale? Quan està ben sofregida, li tirem la ceba, sofregim la ceba, la tomata, tot ben sofregidet, i després li tirem el caldo, diguem. Quan es comença a bullir, està un rat bullint, li tirem la pebrelleta, provem de sal, després ja tirem el gazpacho i en un quart d'hora, 20 minuts, els gazpachos estan fets. Hem començat molt pronte, per poder estar un poquet així a relajar a aquestes hores, perquè si no se m'amuntona la faena. Entonces, pues bueno, com són moltes gazpacheres, pues portem un ratet i ja, pues bueno, com vegeu, les gazpacheres ja van funcionant. Estan quasi a punt. Som quasi 900 persones i bueno, estem un poc preocupats per a que tot isca bé, però esperem que tot vagi bé. L'acte també va comptar amb els components i càrrecs de les altres comparses que enguany tindran representació per donar-los suport i sumar-se a la festa. Ara acompanyar així als contrabandistes i bueno, n'hi ha molts actes que anirem dient ja progressivament, però bé, bé, molt bé, un any molt intens. O sigui, l'organització ha estat perfecta, han muntat una festa molt, molt impressionant. La veritat és que l'enhorabona als contrabandistes perquè són uns cracs. Així hi ha mil persones, vora mil persones, o sigui, que hi ha poca gent ja que no conega aquesta festa, o sigui, que simplement que els que no han pogut vindre quasi que ho sentim per ells. He vingut a acompanyar els contrabandistes en un moment tan especial, com és el dia de la Fèria d'Abril, i en un any com el d'enguany que porten Capitania junt amb nosaltres que tenim l'ambaixada, i de moment vegem molt bon ambient i estem passant-ho molt bé. Dues comparses ens explicaren alguns esdeveniments que estan preparant. És el cas de la cursa solidària que està organitzant la comparsa Vencerrajes per al 30 d'abril i la festa dels mariners per al 4 de juny. Es van ficar el reto de fer una carrera solidària, una carrera per al poble, 10K, que poguera participar el màxim de gent possible i per un altre costat, al mateix temps de la participació, involucrar a molta gent, a ballets, el que és òpera, màsters, a Ad Libitum que tocarà per al carrer, música, i per un altre costat córrer, fer el deport, no? Nosaltres tenim prevista una festa també marinera per al 4 de juny, que encara estem començant a preparar-la i ultimant detalls, però bueno, esperem que tinga la mateixa repercussió que està. Esperem que tota la gent que està avui així en els contrabandistes ens vulgui també acompanyar a nosaltres en la festa marinera. Pues farem una festa de la marina, nosaltres som els mariners, i entonces serà una festa ambientada en temes mariners i tal, i de bon segur que vos agradarà a tot. Al finalitzar el dinar s'iniciava la música en directe, on tot el públic va gaudir del bon oratge i d'una jornada festiva prèvia als Mons i Cristians del proper mes d'agost del 2016. Si algún día le pregunta si ha vivido tu concierto, le contesto urgentemente. Yo le digo, caballero, hoy me siento diferente. Empecé tu marinero. Somos distintos, somos distintos. Somos humanos, somos humanos. Somos amigos, somos amigos. Todos cantamos, tenemos un himno. Que por bandera, si quiero oírlo. Marinero, venimos todos a vos.